Us dic que us vinculeu més també a la revista, ja que volem exactament el mateix, el millor per a Vila-real, i crec que pot ser un altaveu, i és un altaveu molt important. De fet, ja han fet 25 anys, estem 25 anys donant a conèixer tots els problemes, reivindicant també aquelles coses. Vosaltres esteu en un barri bo, però hi haurà moltes coses que millorar i que traslladar també a l'Ajuntament per a que faci possible una mica important sempre aquests arrels de cada barri. I li dono ja la paraula a la regidora de Participació, Míriam Caravaca, que avui està així entre nosaltres i que vosaltres també li podreu apretar i transmitir una miqueta quines són les necessitats del barri. Jo crec que és interessant també que ho comenteu, ara que ja m'imagino que també ho sap perfectament. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Juanjo. Felicitats per aquests 25 anys. No tots podem dir en la veu alta haver complit 25 anys i que la resta pobres siga i es vincule tant en la nostra ciutat. Bé, agrair per supost a José María i a la seva junta directiva i a la seva associació per obrir la casa de barri i permetre-nos vindre avui a presentar aquest vídeo. No n'hi ha res no n'hi ha res que m'ompli més d'orgull que formar part d'aquesta ciutat. Una ciutat que té cor de poble. I és veritat, així ho vivim tots en els nostres barris, tots a la Tendeta, al Forn de Pa, i és el que crec que Juanjo haveu vingut reflexar en aquests vídeos. L'essència de poble. Ja sabeu que l'Ajuntament és cara vila, és casa de tots. Teniu les portes obertes de l'Ajuntament, el meu despatx està en la planta baixa pel que necessiteu. Jo avui estic així, quasi 3 setmanes. Anirem rodant per tots els barris. Us convidem també a que acudiu a les altres cases de barri, per supost. Avui, si se fallo tècnic, solucionarem, no cap dubte, i que pugueu vindre a les altres cases de barri. I no res, agrair la vostra assistència. Als 70 o per ahí, i que la podem conservar, com es pot dir, han conservat